Cada any es desaprofiten 1.300 milions de tones de menjar, suficient per alimentar 3.000 milions de persones. I tu, què fas per canviar-ho? El 50% de les fruites i verdures es desaprofiten abans d'arribar a la teva taula. Darrere de cada mas perdut hi ha esforç i recursos malgastats. Reflexiona. Imagina't un país on el menjar es llença mentre altres lluiten per un mos. Això és la nostra realitat. Aturem el malbaratament ara. Cada vegada que llences un plat de menjar, estàs robant una oportunitat a qui no ha menjat. T'atreveixes a ser part del canvi?